Bon dia, Joan. Bon dia, Gerard. Com estem? Estupendament. Avui quedem per a esmorzar de primer, clar, però anem a parlar de vermut, perquè és una beguda que tothom coneix el vermut, sense saber què és el vermut, i d'on ve, i què fa el vermut. Quan la gent diem, és el Martinet un vermut? Ah, sí? Wow, jo no m'agrada el vermut. Doncs volia que tu precisament ens parla de vermut, perquè tu fas vermut i tu saps què és vermut, d'on ve vermut, i donc és el teu coneixement. Jo vull gaudir del teu coneixement sobre aquesta beguda, saps? Doncs comencem per una presentació, encara que tu és el lloc blanc de Muro, de Muro del Coll, de Muro del Contat, no sé com dir aquest poble. Qui ets de veritat, qui és Joan Cascan? En unes paraules, no anem a escriure la biografia. No, és una bona pregunta perquè les meves filles ho fan també, no? Qui és Joan Cascan? La meva filla Helena, que tota la vida s'ha pensat que son pares de que bona cosa i pareix que s'han dit que vàries, últimament em va dir que son pare és una persona que ho gasta tot en dones, perquè tinc 5 germanes, 2 filles, tenia la sogra en casa que en aquell moment també ho gasta tot en dones i en beguda. Així és que això és una definició que la meva filla diu de qui soc jo. No, a veure, no vaig a definir-me, vaig a fer el que tu dius. Jo sóc una persona de poble, cada volta estic més orgullós d'emprar aquesta terminologia de ser rural i ser de poble. On has crescut? Sóc de Muro i vaig néixer a Muro i visc en Muro. Tota la vida he viscut en Muro. Podria dir que no he tingut la fortuna d'anar a la universitat, encara que he treballat molt en la universitat en molts aspectes, però jo sempre he viscut en Muro. Llevat de l'any de la mili, que va ser un any, puc dir que jo he viscut sempre en Muro. És el meu. Soc persona d'oficis, m'apassionen tots els oficis. No puc conèixer un ofici nou perquè en seguida em posa a intentar conèixer-lo molt i això pues, em revoluciona molt. Però realment el meu ofici és el dibuix. Soc delineant de la vella escola, quan no existien els aparelladors en els estudis, i per tant l'aparellador era, el delineant era una persona important, elitista, dins dels gabinets d'arquitectura d'aquella època, que tampoc fa molt de temps. I això pues, m'ha portat a estar durant 30 anys treballant, fins i tot dirigint un despatx d'arquitectura en totes les seues vessants. No? Apareix la informàtica i això pues, generant que em convertís un poc en tutor d'Autodesk i d'AutoCAD per al món de l'arquitectura i tal. I al mateix temps, pues, en una sèrie de circumstàncies, un amic, junt a un bancalet que teníem, va començar a fer vi i quan tenia 45 anys em vaig convertir en vinater. Per això no estava ni pensat, ni estudiat, ni siquiera volíem. No, has començat a fer vi abans vermut? Vi. El vi em porta un periple de quasi 18 anys en moltes coses que molt interessants que he viscut i que m'ha fet gaudir de molts aspectes en un del vi apassionant. I a l'última etapa de fer vi, n'hi ha un dia en què se n'anem a visitar el monestir de Cotalba, de Sant Jeroni de Cotalba, en la vall d'Albaida. Imma no veu cervesa, arriba l'hora de fer-se un refresc abans de dinar i hi havia una pareta que venia en vermut i com que no hi havia cervesa i vaig prendre un vinet, va dir, bueno, vaig a provar un vermut. Va provar un vermut i em va dir, Juan, per què no fas vermut? I tu saps que les dones això no ho fan com una pregunta, és una ordre. I aleshores em vaig haver de posar a fer vermut. No crec que hi ha una definició de vermut. Sembla que hi ha moltes receptes i moltes maneres de fer vermut. Ja hi ha vermut blanc i vermut negre.
que ha una, crec que és una llegenda de pensar que el vermut blanc és francès i el vermut negre és italià. Hi ha gent que diuen això, però em sembla que no, hi ha gent que fan vermut blanc o negre. Però més encara que a la, la recepta a si mateix, és, hi ha diverses, diverses receptes, no? Bueno, jo vaig a contar-te el que jo he descobert i pel camí que he anat. I llavors em dono compte que realment es desconeix absolutament el món del vermut. Fins i tot, com totes les coses provocades en el món actual en què vivim, les modes i les inèrcies fan que molta gent es posi a fer coses sense saber exactament o quasi sense importar-los molt el per què es fa aquest determinat, producte. Jo, en la meva experiència, partís de, des de menys 3. Primera, no m'agrada el vermut. Segona, desconec com es fa el vermut. I tercera, pues, em faig una pregunta quasi d'investigació. Com es fa el vermut? Què passa? Que a les quatre respostes que rep em dono compte que no n'hi ha guió. Fins i tot notes que n'hi ha una espècie de còpia-pega de definicions del món de vermut que fins i tot els productors de vermut apliquen, en el que tots diuen el mateix. Canvien les paraules i demés, però notes que no n'hi ha com el vi un coneixement d'una elaboració conscienciuda, no?, respecte a aquest producte. Després adones compte que realment n'hi ha molt poqueta gent fidel a poder saber fer vermut. I és estrany que de cop per repent, una cosa tan complicada, perquè no és fàcil, tot el món es posa a fer-la sense pudor, no? Però vermut, d'entrada, hi ha que saber per què es diu vermut. Cosa que també és, quan ho compte a grups de sommeliers, al·lucinen, no? El vermut no és altra cosa més que... Tota la gent pot parlar de què significa o quin significant han agarrat d'aquesta paraula, però de l'origen, poca gent sap que vermut és... Alemà, és una paraula alemana, però realment vol dir o anomena el nom d'una planta. L'absenta. En aquest cas absenta, que m'atrodim a Xina, però per exemple en el nord d'Àfrica li se diu Xiva, en Itàlia li diuen, ara m'he quedat jo el nom d'una deessa que era no, que... ara només el nom de la deessa que forma part del vermut. I ara es quedarem així pensant-la tot el rato sense que vos llisca el nom. Val? En Catalunya li diuen donzell, val? I Artemisa. Val? No, disculpe, m'ha quedat en aquesta llengua. I l'Artemisa és una planta perillosíssima, que en la seva proporció pot ser molt dolenta i que realment al final es fa en Alemanya perquè és una de les poques herbes aromàtiques que allí podem tindre, suposo que n'hi haurà més, no conec la botànica alemanya, i això junt a un vi dolent o calent confortava, animava o donava estímul per poder fer-ho. Suposo que això arriba a Itàlia, en Itàlia es desenvolupa d'una manera més oberta, conforme són els italians, però també resulta que els àrabs, més que els àrabs, la part del Rif, berbers, sí, els berbers i demés, que utilitzen el té en la herbassana, no? N'hi ha una època de l'any que no n'hi ha herbassana. Vale? I què utilitzen, entonces? Xiva. I són conscients que quan utilitzen xiva tenen que anar molt en cuidado perquè la xiva té un efecte més allà que l'herbassana, que simplement és aromàtic, diurètic, no? I un poquetet més. Però la xiva, quan aprenen, té que anar en cuidado perquè això hi ha que anar... I damunt és un té, no tenen vi, perquè els àrabs no venen. Bé, després, bueno, anem a parlar de la part del Rif que no és musulmana, perquè n'hi ha molts d'ells que encara tenen les filosofies de les tribus antigues i no, l'islam ahir doncs no ha entrat així d'una manera molt clara. Quan arriba a Espanya, on el paradigma de les herbes aromàtiques és tan important, i sobretot així la Comunitat Valenciana, Catalunya, el País Valencià, tal, tot així el vermut s'escampa d'una manera espectacular perquè ja n'hi ha tradició de l'ero i de treballar en aquest tipus de productes i llavors es converteix en un element molt, molt important. Hi ha una marca que Dolomont, per damunt del vermut, prevaleix la impronta de Martini, que és el que ha fet que es conega aquesta beguda
per tot arreu, i degut a les crisis successives del món del vi i el contundent impacte de la cervesa de cara a l'aperitiu i demés, hi ha un moment en què algú, sobretot vingut de Reus i de Manresa i d'esta zona de Catalunya, recuperen aquest element que antes formava part d'una paraula que significava l'aperitiu, no? Fer-se el vermut així significa prendre un aperitiu, i al final molta gent ha oblidat que això era el nom d'una beguda. I bé, i de cop a repent entra en moda i hi ha una espècie de demanda a esta beguda, no? Com a equilibri o com a substitut, no ho aconseguirà, no? De la cervesa. Això és el que jo he investigat. I està prou allunyat de les típiques paraules que en cada una d'aquestes frases que jo he dit és un estímul, perquè el fet de que siga àrab, el fet de que damunt l'absenta, no? O absenta, vermut, o tots els noms que han dit abans, siga una herba vulgar, que creix especialment en els enterrocs o quan hi ha ruïnes, perquè entre les pedres es genera un ecosistema on aquesta planta creix, no? I és fàcil de trobar, i que junta la seva impronta, diguem, en fi, que fa mal bé al cap, no? Junta amb molt d'alcohol, doncs és una beguda que si s'ha begut en les festes d'una manera espectacular. Bé, doncs junt tot això, pensa que fer un vermut hauria de ser intentar recuperar les fórmules antigues que hi haurien, les maneres antigues d'elaboració d'aquesta beguda, i em troba en que això és complicadíssim perquè ja no existeixen botànics, ja no existeix Joan Pellicer, que és una persona importantíssima, i si algú existeix, doncs és més a nivell cultural i demés, perquè això necessites diverses generacions per conèixer les herbes quin resultat. Per tant, no era un camí fiable, perquè jo no puc convertir-me d'avui per demà en mestre vermuter, però sí buscar a nivell de farmacopea les fórmules que antigament abastien als proveïdors o als elaboradors de vermut en aquesta terra. No existeixen perquè els herbolaris en Alcoi, en Gandia, en València fins i tot, ja no gasten les herbes, s'han convertit tots en dietètics i demés. No? I llavors, coneixement en Alcosser i Benmarfull està herbes del molí, que treballen les herbes aromàtiques, però més en vistes d'infusions i altres coses que des del punt de vista del coneixement de les herbes va treballar-los en aquest sentit. Per tant, descobrís que aquestes fórmules antigues que abastien als proveïdors es feien en Manresa, en Reus i en Bilbao. Em poso en contacte amb ells i recupero la fórmula més comú que antigament es venia així, en aquestes terres. Anem a tastar, no? Sí. Acompanyar la conversa amb un poquet de la beguda de què parlem. En aquest moment començarem per un blanc. Doncs, hi ha vermut blanc i vermut negre. Exacte, pues, això és la primera qüestió, perquè, bueno, i com es fa el vermut? Pues, el punt de partida és un vi. Ah, no és algo especial que es fa... No, es parteix d'un vi. És com... Hi ha un punt comú amb la mistela? No, la mistela no és vi. La mistela és un suc de raïm no fermentat que li s'afegeix sucre. Sí, clar. Sobre la definició de vi, és una fermentació... Raïm fermentat. Raïm fermentat que la mistela no té. No, té un punt de comú en un còctel, realment, o una infusió. Igual que el vi el maceres en pell durant un temps i després tens un registre per intentar treure més extracció o no, en una infusió tu agarres unes herbes i poses aigua o altres elements per fer un còctel i maceres unes herbes a fi de fer una combinació al teu gust, no? Si algú ja l'ha fet abans i li posa un nom, doncs ja sabem que això és un còctel. Però en el vermut partim d'un vi. Generalment és un vi corrent, un vi dolent, que per això aprofitàvem anyades dolentes per agarrar unes herbes que unixen en funció dels territoris o la fórmula que cada un vol posar-li, doncs troben les diferents marques que tenim. No? En el meu cas,
una volta al partit d'aquesta fórmula que he explicat abans, descobreix que la majoria de vermuts es fan sobre vi blanc. I com jo sempre he fet un vi en el meu anterior projecte, crec que interessant i de Malmasia, que és una recuperació que puc arrogar-me el fet d'haver-la fet així en Alacant, pues partís d'un vi i com que era pa Imma i vull fer el millor vermut possible, pues vull que un vi bo. Aleshores, punt de partida, Malvasia, de qualitat. Què li passa a la Malvasia? Això ho ha descobert després. Que no és terpènica. La Malvasia no té un efluvi aromàtic i usatiu important. Per tant, és un camp interessant perquè les herbes estiguen més suaument. Si agrades un vi, com el Macabeu, que té un impronta més important, més potència, o no diguem si hauré agarrat la Moscatell, que ja és suficientment independent en quant a tot, no? Pues molt probablement no podria detectar, o jo, que soc, que en aquest moment era un zero en un vermut, observar el paper que les herbes feien. Sí. Millor trobar un raïm neutral per revelar les herbes afegides. Això és una cosa molt important, però per mi era molt important que fos meu, no? I que realment tinguera que veure. Què passa? Que una volta que tinc aquest punt, vi blanc, posa les herbes i estudiant més o menys busca un mestre vermuter que m'ajude, perquè els mestres són per això, per ensenyar-te, i trobo molta fortuna una persona generosa en ganes d'ajudar-me a fer un bon vermut. Bé, per això vermut tindria que tindre, independentment del vi, una impronta meva. I ell decideix fer una barreja de 5 herbes que jo conec els seus noms, que estan en els bancals de les meves microvinyes i que jo faig una espècie d'adob o de xarop senzill per donar un diferencial a aquesta fórmula que qualsevol altra persona haurà pogut. I jo honestament crec que ho han de comptar així, perquè no és possible que tots tinguem una fórmula màgica en el trastero de ta casa, de ta abuela, això a voltes no existeix. Bé, doncs ja una volta que tenim això, s'elabora este vermut. Veu si que en pal és molt important el sucre, perquè quan poses este xarop d'herbes, això, no sé si ho has provat mai, però això és imbebible, això és infumable. Això és d'un amarg intens, és com una navaixada. Aleshores, si tu això no ho suavises en sucre, no es pot. Una volta que t'has suavitzat, ja pots començar a matisar quin element. Però a mi l'atractiu de la meva terra minifundista de muntanya m'ajudava a pensar que el vermut havia de ser pues, així, no? Contundent, sabrós, potent. I així és com l'últim factor que tu fas per matar la portació de sucre que has afegit ahir és encapsular-lo en alcohol. Perquè si no, li estàs posant aliment a les poques llevats que puguin encara quedar vius si damunt fas un vi més o menys o natural. He parlat de la mistela perquè em sembla que hi ha una recepta de vermut on el sucre ve d'una mistela. Hi ha una mescla de vi, d'herbes i de mistela per portar el sucre. Molt bé, és molt probable. Però generalment, la meva contestació ha sigut que la mistela era vi o no, però independentment d'això, és molt probable que algú també faci... En Itàlia fan això. I la mistela s'encapçala també en vi, per tant, molt probablement això pugui anar junt. El següent factor és que a mi, com he dit abans, no m'agrada el vermut perquè sempre que he fet una copa de vermut, que jo no sé beure a espaiet, en el vi sí, el vi bec una copa durant molt de temps, en el vermut o quan estem de copes en els amics, jo, quan em descuide, ja m'he begut. I això no pots fer-ho en aquestes begudes. Per tant, sempre que feia això, m'agrava mal de cap. Quants graus un vermut? El grau, diguem, el vell reglament es posa en 15 graus. Si el vi té 13 graus, no? La malvasia que he posat tenia 13 graus, doncs has d'afegir alcohol fins que arribi als 15 graus. Aleshores ve un element també molt important, perquè tot això, si vols naturalitat, si vols herbes que vinguin d'un lloc que tu conegues, que siguin naturals, si el vi és de qualitat, doncs hi ha un altre factor que és l'alcohol, que costa molts diners, i damunt l'alcohol té una horquilla de destil·lació, el qual
ja sabem això del garrofó, quin alcohol vas a posar tu si vas a fer una beguda que no, que vols vendre ràpid? Pues, qualsevol alcohol. És que jo el que pretenia és agarrar l'alcohol menys dolent, que té un preu més elevat. I en això aconseguís que la gent, un parell d'amics, no? Dos matrimonis o dos amics, o que es beguen una botella de Ferrer i que no isquen mal parats, no fa mal de cap. No hi ha una recepta diferent per al negre o per al blanc, només el vi que canvia, les cerveses són les mateixes... No com... canvia el vi, no. El canvi, perquè posa així, no? Això és el Ferrer, vols que digui perquè es diu Ferrer? Pues es diu Ferrer perquè ja que la instigadora de fer este vermut és la meva dona, i a mi m'agraden els oficis, un dels oficis que encara no he desenvolupat i que m'agradaria trobar és el de Ferrer, perquè el meu sogre era el Ferrer de Benirres. I per això posar aquesta iconografia per posar-li... És un nom molt comú, Ferrer, al País Valencià, a la zona... Sí. Però no és cognom, no, és ofici. Sí, sí. Per això diu el vermut Ferrer de Benirres. Bé, doncs, en este vermut hi ha unes característiques ja, en el que... Ah, que tu també em vols? O no? Per favor! Estic castigat o què? Bueno, jo pensava que el que estava de la càmera no bevia, però sí que bé. Gràcies. Bé, doncs mira, Jerome, així el que jo he detectat és que partim de que les mateixes herbes, el mateix vi, el mateix sucre, el mateix alcohol, fa que l'ordre de les característiques organolèptiques siga un aroma incís, vale? És suau però és incís, potent, on hi ha unes herbes que es manifesten en primer lloc. És a dir, n'hi ha sempre com una quadrilla amb mis que sempre n'hi ha un que és primer, però si el cantueso diu, hola, així estic jo, i apareix en primer lloc. En seguida, l'acompanyen el timó, l'herba lluïsa, el fenoll, i així són els que apareixen en primer lloc. En boca és més dolç, perquè també té sucre, però és contundent, és sabrós, és ample. I això és un poc el que... No sé per què, si és 007 o qui va ser, han fet de que el Martini siga el rei del blanc. I quan la gent diu, vols un vermut blanc? Diu, no. És que la majoria de vermuts blancs solen fer mal de cap i no són com este. Quan provem el Ferrer blanc, la gent s'emociona, perquè és un poc distint al resto. És igual amb el vi. La gent no vol beure un vi blanc a mi perquè fa mal de cap. I això no sabem per què. No és el fet que siga blanc, és la manera de fer el vi que fa mal de cap. Pues algo així ens ha passat i ho patim, eh? Perquè... Doncs quines herbes poses tu al teu vermut? Jo ara de memòria no sabré dir-te la totalitat. Està clar que el que l'acaba anomenant la reina, la que té que estar precís perquè sigui vermut, és el vermut, no? L'absenta, no? Després, generalment tenen quina, tenen cola, tenen clau, tenen agenciana, tenen pell de taronja, seca, canella, això són un poc les més conegudes. Després n'hi ha una quantitat, perquè ja dic que la fórmula esta, que és de farmacopea, estan ahí recuperades, que són totes d'un gran interès, diguem, diurètic, aperitiu, no? que obrin l'ara de mitjan. I després n'hi ha una quantitat d'herbes molt conegudes com nosaltres, com el rabet de gat, com el timó, com m'has pillat a mi mal dia per dir... Totes aquestes herbes... Totes les que... Segurament la majoria diria, podria enumerar, més d'una quinzena de les herbes que són pròpies de... Ah, sí, són herbes que trobem a la Mariola? Sí, la Mariola i així en la Marina també, i més totes les serlaes que n'hi ha en Ebo, en Pego i demés, n'hi ha moltíssimes d'ells. Algunes no són d'ací. Són algunes més exòtiques que
és difícil trobar en les serres perquè normalment són un consistent perquè tingui durabilitat el vermut i que tingui unes característiques que no facin malbé. Són equilibrants perquè no siguin agressives a l'estómac. No? El passaré o deixaré penjat un llistat en les característiques d'elles que la fórmula principal pues, té. Les que jo toque personalment, perquè normalment les herbes també han d'anar en llicència per acollir-les, no val anar-se'n a la muntanya la cistella. Això i collir herbes, això no pot ser. Però dins del meu bancal tinc un fenollar, el fenoll sí que el puc collir, me'l cuida jo. El fenollar és un dels importants. El fenollar genera un element aromàtic i digestiu molt interessant, però estic descobrint ara, en les últimes etapes de Ferrer, que les tres etapes que té són molt diferents. No? Quan està sec, quan està acabat de florir, no? I després hi ha una etapa de verd en el que el deixa que creixi al voltant de les vinyes, perquè conforme parlàvem abans, els llevats i el timus que realment projecta aquestes gèneres aromàtiques, en certa manera, es queden també en la pell dels raïms. No? Per tant, l'herba lluïsa, el fenoll, el timó, el romer és el que no m'hi sé antes o no, imagina tu com... Perquè és una maceració. És una macera amb el vi, quants temps? Jo ho deixo 50 dies. La fórmula que ve, diguem, a nivell biològic, no? És un xarop, perquè la seqüència de medició de la fórmula és, vamos, de microscopi pràcticament, perquè els volums que faig també són xicotets. Si fera 10.000 litres, pues, entonces seria més fàcil, però entonces tinc que confiar en un laboratori que m'ajudi a afinar les proporcions. No? I el resto ho faig a nivell d'infusió, no? un element degustatiu que jo rematar conforme és el meu vermut en aquestes 5 que t'ha dit final. Quin tipus de depòsit fermenta? Ho faig en un depòsit inoxidable perquè realment el vi ja està fet, es posa el vi, es col·loca el xarop que està preparat, no? De la fórmula magistral, i després en una coixinera de cotó, després de 50 dies de macinació del vi en les herbes originàries, ho remate durant 7 dies en la meva fórmula magistral de remat, per dir-ho així. Una volta que està ja això acabat i és d'este color, s'afegeix el sucre. En aquest moment gradues, perquè en l'estat anterior a posar el sucre és molt complex per la seva potència quant a amargors i demés, és molt difícil. Tornar que ja has afinat el que tu volies, a partir d'ahir ja aparte la part de vi blanc, de vermut blanc que vull treure al mercat, val? Sempre és menor, i continue posant el lloc de sucre normal, el sucre caramelitzat, val? I aleshores es converteix i el vermut Ferrer Blanc en vermut Ferrer Roig. L'almíbar que jo he preparat per a fer aquesta solució ara és en sucre caramelitzat. Això fa que canvi el color del vi. No n'hi ha ningú altre canvi. Però ara sí, d'una manera màgica, perquè en aquest tipus de llenguatges pareix que aquest tipus de vocables hi ha que emplear-lo, no? Dona compte que siguin el mateix vi, les mateixes herbes, ara l'ordre de les herbes ha canviat. Si poses el nas, vas a veure que ja no és el cantueso i la herba lluïsa i les terpèniques inicials les que estan davant. Ara és la quina, la canella, el clau. Per això el vermut roig, generalment, no sé si és això, a vegades pregunteu a la gent a què fa olor, a què olor.
I saps que la gent si diu, no ho sabem, vinga, va, sigueu dolents. L'aperitiu no, el refresc que més es beu en el planeta, no? La Coca-Cola, clar. Perquè la quina és un element important, de fet, si hi ha hagut, quan matarem xavals, la quina es donava per a temes de digestió, etc. I la quina és un dels ingredients importants del verb. Doncs la quina, després la canella, el clau, i una sèrie de la genciana, si també apareix un poquet lleugerament, i tornes al cap d'un moment i vas descobrir que altra volta el timó, el fenoll i se sabe. Què passa? Que des d'una consistència que també a nivell, no sé si és a nivell mental, produeix, si antes ha dit que el blanc era més incisiu, este és més redó, no? més voluminós, més ampli. T'agrada més el blanc o el negre? Depèn del moment. M'agrada més el blanc, però si tinguera que tindre la copa molt rato, crec que m'agrada més el negre. Si no vas a prendre res més, si és un aperitiu com a tal, cosa que així en aquests territoris no sabem, perquè nosaltres som així de sentar-se en la taula i estar molt de rato, prendria el blanc. Si tinc que menjar alguna cosa... Per l'Herbero posem un número primer d'Herbetes. 13, 7, 11, 13. És igual amb el vermut, posem un número primer de... Crec que és una creuència, però és igual? Jo no puc pujar ahí perquè jo m'he pujat a aquest tema sense tindre aquesta tradició que existia. Ojalà, la veritat. Segurament, si l'havia tingut, estaria defensant-la, igual que la defensa de Pego. I em pareix superinteressant perquè realment al final no es tracta de beure, és un element que produeix que des de les sensacions que provoca, doncs emocions i més. I si el record de tradicions és un element emocional, no, doncs ho veig interessantíssim. Jo això no puc contar-ho, no puc atribuir-ho, no podria inventar, val? Però no, crec que és interessant que diguin 7 herbes, 11, o crec que ser menys de 9 o aquestes coses que volen. Personalment consideré l'herbero com una medicina, a més. Que una beguda. Sí. Jo soc consumidor del vero perquè sempre està associat a molt d'alcohol, no? I jo la veritat és que això pues, no ha sigut ni soc un bebedor. Bé, el vi és un aliment, al principi, com la cervesa. No són begudes per gaudir, són begudes per treballar, per anar al camp i donar calories. I bé, jo veig el vermut com l'herbero, com la família de Courard. Després la feina Estellers ho dia més fort que tu, vale? Estellers dia el vi o l'aliment de l'afany o el sosteniment de l'afany o la ràbia, vale? Que el vi servia a voltes també per moderar-se. Bé, com tot ja que tindré moderació, no és bo per la salut, per molt que tinga aperitius, per molt que tinga elements diurètics i que ajudi a l'estómago, les herbes que tenen i demés, té alcohol. I per tant, vendre això com dir, no, això és bo, no. Crec que hi ha que ser avui en dia com cal i dir que realment això és perillós. Però genera un benestar que això sí que és bo per la salut. Saps? I per això crec que el vermut i el treball de la gent que intentem ser fidels al territori, a la naturalitat i al nostre ecosistema, doncs crec que això, en certa manera, com el que diu, hi ha que tindre 7 herbes, i això ho ha dit Mauelo, i això va hasta... Oh, això és preciós. Doncs, Itàlia, França, Espanya, Alemanya, hi ha altres països que fan vermut? No molts més, això està molt localitzat així. En el nord d'Àfrica no podem dir, però per exemple el protectorat francès en Orà, no? I després en l'Alger i demés, suposo que allà també se'n faria. De fet, la gent que viu així al nostre voltant de l'altra cultura, que com viuen nosaltres, per exemple, el meu vi que s'anomena Sénia,
quan veuen el vi, que estic de veïns en l'Arnau on estava en el celler, són paraules berbers, no? I aleshores, pues, tant el nostre vocabulari, com les herbes, com la gastronomia, com les fruites, com l'arquitectura, com tantes coses, no m'estranyaria que ells potser foren l'inici del vermut i no els alemans. Des que, per això és com pensar un poc a l'aire. No hi ha... Li preguntarem a Frederica Parisi, que és un historiador d'aquestes terres, que ja s'investiga això d'on ve. De moment jo conec aquestes terres, no conec més llocs. Hi ha un vermut que t'ha inspirat? Hi ha un vermut que t'ha dit, ah, jo voldria que el meu siga tan bo que aquest? Sí, però és posterior. Ja t'ha dit que jo faig vermut perquè Imma no ho va manar. No? Faig el vermut perquè li agrada Imma. Però una volta que hem estat, per exemple, en Jerez, en Vinoble, perquè van seleccionar el meu vermut per estar allí en els vins nobles, i més, vaig trobar, per mi, el vermut més original o més fidel a un lloc que es diu Lustau. Lustau és un vermut que el porta als antics aromes dels masos ací, als aromes de l'enranxiat, quan entraves a una casa vella que tenia en el seu celler alguna bota antiga, suposo que si em pego, en muro passava, en veia res també i demés, i trobaves aromes a aquest passat en el que el vi era important. I Lustau té la intrepidesa de fer un gran vermut que recorda a aquestes soleres, no? Però jo no sóc capaç de fer-hi. Quin futur podem esperar per al vermut? Que es queda tal qual, que perpetua aquesta tradició, que evoluciona per a seduir nous públics? Què podem esperar? Bueno, no ho sé, jo podria contestar-te com si tinguera possessió de la veritat, però no la tinc. Així és que vaig a contestar-te com el que a mi m'agradaria. Sempre, quan pregunto a una persona, jo vull la seva opinió, no busque la veritat. Jo he treballat en molts àmbits, no? en l'arquitectura, en el foment de l'urbanisme ètic, no? He treballat en moltes cosetes, i després he estat en el món del vi. I el que més em destorba a mi en el món del vi és que n'hi ha un percentatge, que s'explica prou poc, de que moltes vegades és pur negoci el que passa ací. Aleshores, jo entenc que el vi, per això em vaig clavar ací, com un element fonamental per a vertebrar territoris. Entenc les varietats, les recuperacions de varietats, no perquè una bodega pugui tindre triomfs, sinó perquè una varietat pugui ser un revulsiu perquè una terra pugui viure, o un poble singularitzi, o perquè una família o un lloc pugui... Per això, no és que estigui cansat, però després d'haver lluitat molt en aquest tema, no he vist molt. Per tant, com a futur xulo per al vermut, seria que el vermut fora un acicat, un al·licient perquè els territoris pensaren que el món rural és possible i que aquest tipus de coses es produeixen en el món rural, no es produeixen en les indústries, en les ciutats. I llavors que el vermut fora versus cervesa un ingredient en què la gent del poble pogués viure d'una manera millor. Això m'agradaria que fora el que provocara el vermut. Penses que és una beguda representativa de la nostra terra? Fa part de... No, crec que el vermut l'han cuidat més a Catalunya. De fet, allí n'hi ha marques i productors i fidelitat per part del consumidor. Fidelitat em refereix que quan s'entra a una taula no diu posa'm un martini, sinó diu posa'm un i diu el nom del productor que coneix. No? I això, doncs, així, encara estem molt lluny. Això podria ser una esperança per al futur del vermut, pues, així, sí. Que jo vull un Ferrer. En efecte, posa'm un Ferrer, que això... Però, clar, jo no veig a mi incapacitat de contratar la 007 perquè faça... M'he vengut un Ferrer, així, en unes escenaris així. No, però és un poc jo el que crec que aquest tipus de produccions tan fidelitzades i tan arraigades i tant de treball en la terra devia aconseguir. I clar, no podem aleccionar a ningú, però necessitem de consumidors intel·ligents que valoren el nostre treball i que quan vagin a un restaurant o on sigui, demanin en noms i cognoms productes de productors així, de la terra. Moltes gràcies, Joan. De res, l'almorzar que m'has fet este matí, per mi convida'm quan vulguis.
Donc, a la próxima. Va bene, molte grazie a tu. Adeu. Un plaer.